Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem amb l'advocada i lluitadora feminista Araceli Ramírez. Fa unes setmanes va rebre al Saló de Plens un homenatge per la seva tasca en defensa de la llibertat de les dones. Tenim tot a punt? Sí, sí. Comencem. Doncs és el moment de saludar la nostra convidada, Araceli Ramírez. Bona tarda, benvinguda a l'Entre 3. Hola, bona tarda. D'entrada, sempre demanem als nostres convidats que ens triïn, que posin un toc de color en aquest plató. Has escollit aquest violeta lila, per què? Primer perquè és el meu color preferit des de sempre, i a part perquè és el color identificatiu del moviment feminista. Exacte. I per això considero, jo soc feminista, i penso que era el color que havia de triar. I no deixem el color lila perquè l'objecte que ens has portat, bé, ens n'has portat dos, però també amb aquest toc de color. Sí, el Banu va ser una... Em van donar una notícia bastant dolenta i una amiga, pues, justament, era per ella. Em va regalar el Banu fa pocs dies i vaig pensar que volia agraeixer, pues, d'alguna manera públicament, perquè va ser, en aquest moment, per mi, va ser molt... molt identificatiu. Per tant, hi ha objectes, sí, que a vegades, sí, prenen un altre aire i dimensió en funció del moment. Però aquest objecte va acompanyat d'una petita bruixa? O... sí, això també... A veure, els dos regals són companyes del casal, molt estimades i apreciades per mi. Doncs aquesta que dic jo, una bruixeta, representa que sóc jo, perquè d'entrada van agafar el meu cabell, que jo el tinc blanc i negre, i llavors, pues, va buscar la noia que s'assemblés. Però jo ho he agafat perquè... a més, em fa molta il·lusió dir-ho, ja temps enrere teníem una consigna, que ara s'ha oblidat una miqueta, lo de les nenes bones van al cel i les dolentes a tot arreu. Sí, senyora. I jo, justament, precisament, les dolentes, no perquè siguin dolentes, sinó perquè hagin de ser lliures, puguin decidir la seva vida i escollir i decidir lliurement. Clar. I les bones les associem a les que són submises, que són independents, i llavors això no. No ho vull, i per això és aquest tema d'aquesta bruixeta, que me l'estimo molt. Tal com deia Mae West, les rebels van a tot arreu, sí, no? Sí. Comencem ara, Jessica. Molt bé, comencem amb aquest color lila que ens il·lumina, amb les boles, el Banu i les teves ulleres, per cert. Sí. Avui anem a conjunt. Tot de conjunt. Ara, Cel, si et sembla, comencem amb la setmana passada, el dijous, veu exposar precisament tu, com a, sí, representant del Casal de la Dona, vau fer una intervenció en el ple municipal en la part de participació ciutadana i vau exposar unes dades que, si et sembla, les reproduïm aquí. De 113 a 200 milions de dones desaparegudes hi ha avui al món, sí, d'un milió i mig a 3 milions de nens i dones morts per abandonament i violència cada any a tot el món, i a l'Estat espanyol 700 dones mortes per violència de gènere en l'última dècada, 29 de les quals aquest 2014. Sí. Déu-n'hi-do, no?, com està el panorama. Doncs sí, la violència per les dones, doncs ja veieu, està a tot arreu, no és només aquí, que nosaltres lluitem a Terrassa, a Catalunya i a l'Estat espanyol, però fora d'aquí n'hi ha coses molt aberrants relacionades amb la violència, que aquestes dades és un exemple, però ara, abans d'ahir o avui mateix, han matat els seus familiars perquè s'han casat, una dona, no volien que es casés, una noia amb un noi que s'estimava. Això també és un símptoma horrorós i està aquí mateix. Cert. Tenim a prop. De fet, aquestes 29 de l'Estat espanyol d'aquest 2014 suposa que no, sí, són res en comparació amb altres països, sobretot àrabs, musulmans, vaja, que aquestes xifres deuen multiplicar per desenes i centenars. Sí, moltíssim. I també a la Índia, a molts països, No penseu que és només el que identifiquem països àrabs, perquè sí, és una violència institucional, està d'alguna manera, pues, decidida que vagi... Bueno, decidida no, la paraula decidida no, sinó que d'alguna manera... la institució, el fundamentalisme i tot això va perquè les dones no convencin a sortir i pensin per elles mateixes. És d'alguna manera el que penso. Davant d'això, què podem fer? Perquè aviam, cada ple municipal de cada mes es fa aquell minut de silenci, sí, es fan concentracions al carrer, això a la pràctica, si és sincer, no serveix de res. Sincerament és simbòlic. El que passa que és clar, no podem quedar-nos
així, sense poder fer res, almenys la gent que passa pel Raval quan ho fem la concentració aquesta, pues, se n'adona que està passant alguna cosa. No arriba al maltractador, això, aquest és el problema. Però desperta consciències, potser, sí, no? Sí, jo penso que sí, que com a mínim la gent que passa per allà pregunta i diu què és i li expliquem. Si, pues, li diem, pues, mira, estem justament per les dones que han matat cada mes, que ho fem un cop al mes. Sí, per desgràcia és el plat de cada dia, però no està de més fer aquest sentit recordatori de cara a la societat. Sí, sí, és simbòlic però necessari. Ara parlava el Quico de la teva intervenció en el ple d'aquest mes, però amb un poc més d'un mes has visitat aquesta sala de l'Ajuntament per un altre motiu, en aquesta ocasió el 30 de maig, un homenatge que se't va fer, doncs, per la teva lluita com a dona, treballadora, per tot el teu tarannà i trajectòria. Com vas viure aquest moment d'homenatge? Va ser molt emotiu. Sí, la paraula que jo identifico és emotiu, perquè n'hi havia moltíssima gent, pues, que realment m'estimava, i bueno, m'estimava ja. I estaven allà, hi havia moltíssima gent fora, una sala al costat també plena, i jo, pues, bueno, em va emocionar. Esclar, és segur que és una de les coses importants que per una persona, un reconeixement d'aquest tipus. Però de totes formes, és un reconeixement que jo vaig acceptar en nom de totes les companyes del casal que han estat i han passat pel casal. No és només a la meva persona, sinó a totes les companyes, perquè és un reconeixement per la igualtat, per les persones que estem treballant per la igualtat. I això és, d'alguna manera, es va crear per la comissió 8 de març, bueno, es va decidir la comissió 8 de març, i llavors serà anual. La idea és aquesta, reconèixer cada any amb una persona que treballi per la igualtat. Justament el tret de sortida, si podem dir-ho així, ha estat aquest reconeixement que s'ha fet, però amb la intenció que cada any es faci justament un reconeixement específic en la lluita justament per la igualtat de les dones, no? Ja és important que es comenci a reconèixer alguna cosa en el sentit d'aquesta lluita. Parlem una mica de la teva trajectòria, del teu tarannà. També l'any 1986 es va inaugurar el casal de la dona de Terrassa, el teu casal, podem dir-ho així, el de la ciutat, però també teu. Tu en vas ser sòcia fundadora, també presidenta. Com va ser aquest inici? Perquè, esclar, estem en l'any 1986. N'hi havia a Terrassa moltíssimes dones que tenien inquietuds, pues, feministes, d'alguna manera. Estaven en vocalies de dones, en associacions de veïns, i llavors una de les coses que era en comú era, pues, el dret de les dones, i necessitàvem un lloc on expressar i trobar-nos i fer activitats i fer reivindicacions. I llavors, pues, és per això que va sortir el Casal de la Dona. Per això li vam posar Casal de la Dona. Ara ja no té molta una connotació molt així, però els inicis van ser això, perquè n'hi havia moltíssimes dones aquí a Terrassa, que estaven en aquest sentit. Eren feministes també, i a més parlem de quasi 30 anys enrere, perquè 28... Gairebé 28. Sí, i les consignes que també dèiem era la de l'avortament lliure i gratuït, sí, justament la qüestió del igual treball, igual sou, que estem reivindicant ara mateix. Però esclar, han passat 28 anys, que s'ha avançat moltíssim, però amb els exemples que estàs posant dona la sensació que no s'ha avançat gens. Ara ha hagut un retrocés molt important, i realment, pues, sí, sí que és veritat que la valoració que fem, o que faig jo en aquest cas, és que semblava que havíem guanyat molt, però el retrocés aquest s'ha anat cap a... ha fet un pas enrere, o sigui, s'ha escombrat moltes coses, de veritat. Araceli, parlem una mica de la discriminació positiva, d'aquestes quotes que a vegades s'estableixen perquè hi hagi una certa igualtat home-dona. Aquesta discriminació, tu la veus sempre justificada? A veure, el raonament era perquè no n'hi havia dones, pues, als llocs on havia de ser, pues, des de les empreses, i les quotes eren necessàries, perquè la dona té molta valia, però no està reconeguda realment. I jo sí que ho veig necessari i ho justifico. El que passa que, és clar, a mesura que tenim més igualtat, pues no ho veig necessari. I dintre d'un temps esperem que no sigui necessari aquestes quotes. Però aquesta igualtat no s'ha vist a vegades, no s'ha fet a vegades l'efecte contrari, és a dir, davant d'un càrrec, per exemple, d'una posició, dues persones, un home i una dona, l'home potser més capacitat,
pels estudis, la formació, l'experiència, el que sigui, però com que cal una dona, s'ha escollit una dona per la quota. Això no pot suposar una discriminació per l'altre col·lectiu? Pues podria ser, però en principi, perquè dius tu que ha de ser l'home el que està més capacitat, pot ser la dona. No, a veure, que pot ser que sigui la dona i en aquest cas no l'ajudarien amb ella, sinó que ajudarien a l'home, perquè justament té més poder. I per això, vaja, jo penso que estan justificades i que espero que no sigui necessari en un temps. El Casal de la Dona, bueno, ara ho explicàvem, ho deies, ha fet molt bona tasca, l'està fent i esperem que la pugui seguir fent, però, per exemple, la regidoria de la dona, un ajuntament ha de tenir una regidoria de la dona, cal, o amb la simple tasca vostra ja n'hi hauria prou? No, nosaltres des del principi intentàvem que institucionalment, a nivell de l'Ajuntament, la tasca primera que fèiem nosaltres ho agafés l'Ajuntament, perquè nosaltres fèiem acompanyaments a dones maltractades, amb avortaments, amb una sèrie de coses que nosaltres no podíem assumir. Havia de ser alguna cosa institucional, informació, des de com anar al jutjat, i tot això havia d'assumir-ho la regidoria. I jo estic molt contenta, i el Casal també, que va sortir la primera regidoria de la dona aquí a Espanya, realment, i la presidenta, primera va ser una companya nostra, que també havia sigut presidenta del Casal de la Dona, la Rosa Maria Fernández, i va començar una tasca sense tenir idea de res, en el sentit que era tot nou, i la veritat és que jo penso que ha sigut una bona tasca, i totes les regidores també, perquè fan assessoria legal a nivell del que necessita la dona, laboral, civil, després psicològica, i tot això és una tasca molt important que nosaltres com a casa no podíem assumir, està clar, era molt necessari. Desitjaries que algun dia la regidoria de la dona desaparegués? Home, esclar, perquè significaria que estaríem en el mateix to d'igualtat, però jo, no sé, he escoltat que en 500 anys, o sigui que... Ui, anem molt enllà. Crec que tenim molta tasca a fer, sí. La regidoria de polítiques de gènere, que com dèiem, va ser pionera i abans en una època en què no es visibilitzava tant la situació, que ara potser s'ha no normalitzat, però en comencem a parlar i s'han perdut certes pors, no? Per tant, abans més feina a fer encara, m'imagino. Sí, per exemple, de maltractaments, doncs això és una tasca superimportant que estan fent i que està, doncs, d'alguna manera, doncs, no es coneix, perquè la dona va allà, doncs l'assessora, l'informen, també n'hi ha el Col·legi d'Advocats que ho fan, però em refereixo que a nivell de regidoria, i és superimportant que estigui. Hi és, i per tant s'ha de picar la porta. Sí, sí, sí. Algun dia podria ser, com ho veus, això, aquesta proposta? Va, aviam. Que la regidoria de la dona la dugués un home? Podria ser. Però en què sentit? Un home també pot defensar la igualtat de les dones, tant com una dona. Sí, ja ens agradaria que... N'hi ha alguns homes que són feministes, que ja ens agradaria que tothom fos feminista, en el sentit d'igualtat. És el feminisme per la igualtat, és el que defensem d'alguna forma. Però, de totes formes, si això es va posar, la regidoria de la dona, per treballar amb dones, que sigui un home a un cap, jo no ho acceptaria, perquè resulta que estarien imposant, s'hauria posat, encara que estigués al mateix nivell, les mateixes dones, al parlar, a l'expressar-se, no és el mateix amb un home que amb una dona. Per això va començar també que siguin noies les que estan treballant allà. Jo no tinc cap preocupació que fos un home que estigui al cap i a sobre treballés bé, però és que són les mateixes dones, amb nosaltres mateixes, en el Casal, hem fet algunes activitats que han considerat millor que només hagués dones, perquè per parlar i per una sèrie de coses els interessa que siguin dones. Perquè els conceptes feminisme i igualtat són els mateixos o tenen alguna apreciació diferent? N'hi ha diferents tipus de feminisme, per la diferència, per la igualtat, i altres que ara tampoc no sé si entrem, però la igualtat és la que nosaltres d'alguna manera del Casal lluitem, perquè homes i dones estiguem al mateix, treballem i estem d'igual manera.
que és el que nosaltres desitgem, que l'home estigui a la mateixa alçada de la dona en tots els sentits, i la dona el mateix alçada de l'home sense cap problema, perquè tothom estem al món i tothom pues, col·laborem, estem fent les tasques de la llar i tot això, això és el que seria l'ideal, no? Però no és real, ni molt menys. Queda molt camí per recórrer. Sí. Avancem una mica, tot i que retrocedim un cop més l'any 86, perquè et vas formar com a alfabetitzadora per a gent adulta i, de fet, vas realitzar un taller. Per què aquesta faceta, o per què anaves una mica cap aquí? Jo estava estudiant dret en aquells anys i em vaig quedar amb atur. Vaja, jo he treballat sempre, He anat estudiant i treballant. I llavors, pues, vaig veure que a través de l'INEM feien un curs d'alfabetització d'adults i vaig pensar, pues mira, jo no tenia pues, res a veure amb tota aquesta història, però em va agradar. I la veritat és que en van ser 9 mesos, per mi molt interessants, jo vaig aprendre moltíssim, vaig tenir 3 alumnes, perquè primer va ser la formació, sí. La formació, i després donàvem classes a 2 dones i un home. I jo, de cada, perquè érem, no sé si 10 o 15, ara no ho recordo, perquè ja fa molts anys d'això, sí. Però és, allà a l'Escola del Vallès n'hi havia escoles diferents i jo estava al Vallès i pues, 3 alumnes. I va ser molt enriquidor perquè, a més, una de les coses molt importants que a mi em va agradar que digués una dona, diu, és que jo ara vaig pel carrer i veig per quin carrer vaig, llegeixo el nom del carrer. Això és clar, és que és molt emocionant que puguis dir, pues mira, ho ha après, m'enteneu? Això és de veritat que va ser importantíssim. I ho recordes persones, amb un somriure. Sí, de veritat. No? I a més vam tenir també molt companyerisme. Justament pues, era la Rosa Maria Fernández, també la que ho va organitzar. Ara sí? Que penso, sí, era ella, sí. Parlem de l'Araceli Ramírez com a advocada. Sí. Sí, si em permets, també diem Maqueda, perquè el meu segon cognom... Cert, que de dir que aquí s'ha de reivindicar els dos perquè, cognoms. Com que és el cognom de la meva mare, a més l'alcalde ho va dir a l'homenatge, que deien, hem de reivindicar també el segon cognom, el de la mare. Avui en dia, a vegades, el de la mare és el primer, ara ja es pot canviar. Sí, no? Però els meus són... Exacte. Araceli Ramírez Maqueda. Araceli Ramírez Maqueda. Doncs parlem de l'Araceli Ramírez Maqueda com a advocada i la seva tasca al Col·legi d'Advocats. Sí. Ens situem 4 o 5 anys enrere amb aquesta, la creació de la Comissió de Drets Humans del Col·legi. Què es pot fer des de la justícia per la igualtat? Per la igualtat? Sí. Pels drets humans. Perquè tu parles de la comissió... Sí, dels drets humans. Després parlarem de l'altra. La comissió de... Pues mira... S'ha fet una tasca superimportant. A nivell, hem anat a escoles, hem projectat uns documentals, nens i nenes, o també de 15 a 14 anys, també hem anat a fer les xerrades. Bueno, jo he anat d'oient, Jo no he fet encara per una sèrie de circumstàncies, però ha sigut molt positiu perquè han après una sèrie de coses sobre els drets humans, perquè nosaltres... La idea és que el 10 de desembre, que és el dret de l'any de... Vaja, cada any que es commemora dels drets humans, doncs fem això. I vam començar sense tenir molta idea i bé, cada vegada la qüestió és que moltes escoles ho demanen i cada any fan diferents escoles. Això per una banda. Després un cicle de cinema que també relacionat amb els drets humans. I ha sigut ara al maig-juny i ha estat molt interessant. Han vingut gent del que han presentat pues, el documental o la pel·lícula i hem fet el tema, una valoració i tal, i molt, molt important. I això està obert també a tota la ciutadania. No és només del Col·legi d'Advocats, perquè una de les idees de la Comissió de Drets Humans és que estigui obert a tota Terrassa. Perquè és important doncs, fer-ne pedagogia, als més menuts, òbviament, però fer exposar, perquè no sé si som prou conscients de que tenim aquests drets humans o de quins són els drets humans. No? M'imagino que s'ha d'explicar encara molt. Sí, s'ha d'explicar molt, però també tenen molta idea. La veritat és que sorprenien les preguntes que feien, perquè això va ser... De veritat que vam pensar, oi, pues, estan d'alguna manera bastant ben formats, Que això també és important. Una alegria. Sí.
continuem parlant de l'àmbit professional, del Col·legi d'Advocats, vas promoure justament la inclusió del llenguatge no sexista en el que són els documents oficials d'aquesta institució. Tenim prou consciència de l'ús i la utilització del llenguatge avui en dia? No. Jo, clar, dic, companys, companyes, diu, i per què repeteix tot això? Pues perquè representa que si no diem companya o dona, pues està invisibilitzada, i d'alguna manera ho faig així, perquè es reconegui. No és, no és doblar el llenguatge, com diu la gent, si hi ha tots, hi ha, pues no, no, no es té tots inclosos, falten les dones, i és necessari que es reconegui, pues si és veritat, i si la gent no, no vol escoltar, pues homes i dones, pues, pues que com a mínim, quan la gent que ho diem, a còpia de, sí, d'anar-ho dient, que ho assumeixi, perquè sí que és veritat que si no ho diem, les dones estan invisibilitzades. I dins l'àmbit laboral, doncs, calia també, no?, aquest llenguatge no sexista dins el món, doncs, de... Sí, perquè tots els documents oficials posaven, ara ja, afortunadament, han canviat bastant, posaven només, pues, pues, advocat o... El jutge... Sí, o, bueno, sí, sí. Sí, no? Tot era masculinitzat. Tot era masculí. I llavors, és clar, una de les coses era, pues, que es posés també advocada o la persona que... la imputada, perquè no imputat només, imputada, per exemple. També, fins i tot. Sí. Parlem de la infantesa, anem enrere? Va, encara més enrere. Comencem. Anem enrere perquè l'Araceli Ramírez, i me queda, me queda. Va néixer a Monturque, això és un poble de Còrdoba, amb uns 2.000 habitants, sí. Però vas venir aquí a Terrassa amb 7 anys. 7 anys, sí. Com recordes la teva infància allà, a Monturque? Molt diferent, no, suposo? Sí. A veure, he estat, després de venir cap aquí, vam anar els primers anys, cada any, com anava la gent, pues, de vacances, pues nosaltres anàvem al nostre poble. Però jo allà recordo un pues, un poble petit, amb tota la gent que es coneixia, i esclar, pues, és un record maco, realment. Jo no vaig veure la necessitat que tenia la gent d'emigrar, per exemple, però esclar, jo era petita, però era necessari que marxessin la gent, o que marxéssim nosaltres, perquè allà no n'hi havia, no n'hi havia treball, senzillament. Doncs això és una de les coses que per això soc immigrant, realment. Però un cop arribada aquí a Terrassa, ara m'ho hem explicat una mica la teva trajectòria, els estudis, el món laboral, però també és veritat que t'agrada molt ballar, sí, la dansa, i és per aquest motiu que l'any 1988 doncs vas impulsar una mica la creació del que és el Treure Ball. Sí. D'on et ve aquesta afició al ball i a la dansa? Com vas descobrir-ho? Ara parlarem una mica més per aquells que no ho coneguin de què és el Treure Ball, però d'on et ve aquesta afició per dansar? Vaig veure ballar, pues, fa molts anys a una gent, i eren unes danses per mi desconegudes. Eren en rotllana, per exemple, i vaig pensar, ui, pues això m'agrada, i em vaig posar. I a partir d'aquí ja vaig estar-hi dintre de Treure Ball. Vaja, sí, és veritat que era un grup de gent que es trobaven abans de ser Treure Ball, ja es trobaven i feien danses amb el sac ambulant, que era que venia una noia, la Núria Quadrada, feia danses aquí a Terrassa, i això va sortir molt a nivell del món de l'educació, perquè les escoles d'estiu feien danses d'arreu del món. Sí. I llavors, pues, a partir d'aquí, pues, esclar, moltes mestres i mestres pues, feien les danses, i la majoria eren mestres. Ara som de tot, no hi ha cap diferència. Jo he ballat amb ella. També. Sí, sí, abans ho has dit i pensava, carai, a veure si haurem d'acabar avui l'entre tres amb una dansa aquí al mig. No, no tenim temps. Si t'haig de dir la veritat, és que quan els veus ballar, el grup de Treure Ball, desperten un somriure, una rialla, que es nota que el ballar és salut, i que el ballar fa aquesta... és molt positiu, no?, per la salut. Ja no tan sols per la salut. L'objectiu de Treure Ball és passar-s'ho bé. Sí, clar. Sí. De veus ho passeu, això, molt, això ho tenim claríssim. Sí. Quin ball t'agrada, o quin tipus de dansa és la teva preferida? Les danses col·lectives, perquè són les que ens agafem en les mans, i llavors no necessita ni parelles ni res, i és una de les coses que agafa molta harmonia i molta energia, perquè es transmet amb el grup. Això és una de les coses molt importants.
De veritat. Doncs si la voleu veure ballar, i el Quico també sé si apunta, ara no sé si amb el període de vacances, però un cop al mes a l'era de la Masia Esqueja... El dimecres de Festa Major, crec que és dia 9 de juliol, de 7 a 9 estarem a la plaça Vella, que fem el treureball de Festa Major, que veiem també el ball de plaça, que és el ball de plaça que es fa el diumenge al matí amb els regidors, regidores, doncs nosaltres ho fem complet. Sense regidors. No, no, sense. Clar, per la gent del poble, però em refereixo que ho fem complet, tot el ball. Doncs avui hem parlat, perquè el temps ens tira a sobre, sona la música, ens hem d'acomiadar de la nostra convidada, d'Araceli Ramírez Maqueda, que avui ens ha visitat i hem pogut fer petar la xerrada. Moltíssimes gràcies i ens veiem per Festa Major. Molt bona Festa Major. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres ens veiem la setmana que ve. Esperem que tinguem el cap gros de l'any, el cap grossa, que potser tindrem un problema si l'escollida és la Mariona. Llavors no sé com ens ho farem. Sí, com sigui, esperem aquest divendres de Festa Major que resolgui l'enigma i la setmana vinent amb el cap gros d'aquest 2014. Darrer entrenes de la temporada. Senyor. Vinga. La setmana vinent. Adéu.